Tinc aquí a punt el dinar, me l'he escalfat. Són unes espinaques amb crema. Una mica de pernil. I la crema que es pot fer amb ou i llet, o amb ou, o amb llet. La posta és una copa de xocolata i nata. Xocolata i nata. I pa de baguette. I per aquí a la zona dels restaurants n'hi ha, però van tancar a ple. Hi ha l'Esquisit, el Giner, o altres, el Tribó, el McDonald's, el Burger. Toca la trompeta i swing, el blues, ja cap de setmana. I si és que fan unes cuixes de pollastre, un parell de minuts. Pots posar prunes, pots posar panxes, unes peres, també cuixant peres. I ja està. Després m'ho menjaré i anar fent. Bon profit i fins una altra.